Diputació de Barcelona. És molt important perquè és una iniciativa que en aquest any és la segona vegada que l'organitzem des del Parc de la Serrada juntament amb la Diputació de Barcelona, que és l'organisme que ens ajuda a que tot surti bé. Però, a més, és molt important per nosaltres perquè era un dels objectius d'aquesta legislatura. Vam començar l'any passat, al principi va costar una miqueta doncs, posar en una mateixa taula a tot el que era el moviment tant ecologista com també els productors de vi, els productors també de diferents activitats comercials que hi havia en el que és tot el parc de Serralada Litoral, també com no a tot el que era el sector turístic, als hostals, a les cases de turisme, però al final es va aconseguir, gràcies especialment també a aquest acord amb la Diputació de Barcelona, i també el que veurem és a través d'aquest programa del Parc a Taura, veurem posar en coneixement de totes les persones el tresor col·lectiu que tenim dins dels 14 municipis del Parc de la Serralada Litoral. La intenció és cada any anar canviant l'escenari de la presentació d'aquest programa del Parc a Taura per tal que tots els municipis puguin mostrar el millor del que és la seva història, arqueologia o la seva restauració o el seu medi natural. I com s'ha rebut des que va començar l'any passat? Doncs bueno, l'exemple el tenim avui, no? La veritat és que no esperaven tanta assistència en aquest centre d'acollida turística de Teià, i de fet jo penso que, tot i que s'ha de fer molt més i que hi ha molt de marge per millorar, podem estar molt contents perquè pràcticament tots els sectors que participen dins d'aquest programa estan avui representats. Molt bé.